Clotxa burger, una pizza o fins i tot un kebab de clotxa. Són algunes de les múltiples propostes culinàries que es poden fer a partir d'aquest menjar tradicional de la Ribera d'Ebre i de la Terra Alta. La Fundació Alícia va presentar a la Casa de la Vila de l'Hospitalet de l'Infant les propostes que ofereixen a empresaris i administracions per poder potenciar la gastronomia en els municipis de Tivissa, l'Hospitalet de l'Infant i Pratdip. La gastronomia és un dels valors més importants a l'hora de cridar el turisme. De fet, diuen que el turisme és allò que fem entre àpat i àpat. Per tant, un territori amb una gastronomia potent, amb una gastronomia atractiva, al final és un actiu molt important a l'hora és un factor de decisió important a l'hora de decidir anar-hi o no anar-hi. El treball presentat per la Fundació Alícia és un encàrrec de la MIDIT, la mancomunitat que aglutina els municipis de Tivissa, l'Hospitalet i Pratdip, per tal de trobar idees que revaloritzin els productes locals amb el suport del sector turístic, l'agroalimentari i l'administració. La clotxa és més que un menjar. La clotxa és una tradició, la clotxa és un acte social, la clotxa és una icona del territori. I llavors nosaltres ens vam volcar amb la clotxa en aquest sentit de dir, com a icona del territori, pot ser un missatge de portes enfora, diguem, de dir a la gent, escolti, això és la terra de la clotxa, i llavors quan vinguin ja els ensenyarem tot el més que tenim. Els assistents van poder tastar les varietats que la Fundació Alícia va cuinar al mateix espai, opcions que poden utilitzar tot tipus d'establiments gastronòmics de les 3 localitats.